ADFs la tasca és la prevenció, sobretot la prevenció. I ajuda els bombers en quan hi hagi l'incendi, fent seguiment de basses o de punts d'aigua i informar els bombers. És important, però en prevenció encara podríem fer més si hi hagués més cèntims. S'hem centralitzat aquí, però nosaltres la nostra tasca és a tot arreu, perquè nosaltres ara s'hem reduït bastant a nivell de Vall de Glorieta i això. Però quan vam començar cobríem Alcover, Mont-ral, Albiol. Nosaltres som voluntaris, llavors busquem sobretot dissabtes i diumenges, que és el dia que pot haver la gent lliure, no? No som com altres ADFs que són molt grans.